Ens fa especial il·lusió i ens enorgullim en comptar un any més. Si vam començar amb 4 lectures, ara tenim 8 extraordinaris textos. Complin el llibret de la festa del 2012 d'un exquisit aroma cultural i d'una literatura que realment ens toca la fibra. Són fulls amb lletres sentides, amb devoció per Benicarló i pel que representa la festa de Sant Antoni a Benicarló. Els seus autors, plomes incondicionals al servei de la festa, i als que donem les gràcies públicament per la seva aportació. I són Jaume Rolíndez, amb un poema titulat Cavalls i cavallers, carros i carreters, una lectura èpica que ens parla del regne de la caduceria. Paco del Castillo, amb bones persones, un text ple d'emocions. Ramon París, amb el text Els carros de Sant Antoni, on reconeix els carros com a pilar fonamental de la festa. Carles Lluc, amb el text titulat Joes, la paraula del poble, i on reivindica el caràcter subversiu i de literatura oral de les joes. Paco Vallès Loflare, amb el text Els carros de l'Argepser, i on també ens obsequia amb una extraordinària lloa. Teudo Sangüesa, amb la dissertació Sant Antoni, la festa més autèntica, lletres que es desperten la nostra memòria col·lectiva. Vicent Coll, amb l'assaig Temps era temps, quan els viatges es feien en carro i les portes de les cases es deixaven obertes, sens dubte aquí tenim l'inici d'una bona novel·la i animem a l'autor a que Moreno, el macho, encete nous camins. Enric Escuder, que amb el text ja fa 25 anys, es dona testimoni d'aquella junta que l'any 1986 tantes propostes innovadores va portar. I per supost també tenim que agrair a Fernando Martínez i a Sergio Ortiz que la seva aportació a les joes del llibret també és important. Volem així mateix donar les gràcies a la vora de 300 empreses que han continuat en aquells temps de dificultat aportant la seva col·laboració per a que el llibre de la festa sigui un any més una realitat. Obert a nom del xiquet a la Caixa Benicarló, que és qui, recordem, patrocina l'import dels premis. Moltes gràcies, José Luis, per aquesta detallada exposició. El nostre homenatge d'enguany recau en Agustín i Maria José. Van ser majorals, presidents els anys 86 i 87, i són un exemple de com es pot compaginar tradició i innovació. Ells, juntament amb els majorals i majorales que en aquells anys van formar la cofradia, feren canvis que han contribuït a mantenir viva la festa fins als nostres dies. En aquells anys es van iniciar les primeres exposicions ramaderes, com bé ha dit Marcos, i es va fer el primer sopar de gala al restaurant El Cortijo. També es van fer les mantes i cabeçades per als machos i cavalls de les grupes, que hasta entonces... Sant Antoni del Porquer, et faré una lloa curteta amb tot això de la crisi i d'estalviar la llibreta. Estan retallant diners d'escoles i hospitals i pateixen pel seu futur fins i tot els animals. El camp està malament i se'ns omple d'argelagues. Com costa criar-ho tot, menjarem verdolagues. Si no fas alguna cosa que ens traga d'este forat, ens tocarà anar pensant de canviar de veïnat. Sant Antoni, te demano, com no creix en bajoques, que facis un bon miracle i compres el terme de coques. Visca el pare Sant Antoni.